Història de Xixona al balcó. Avui anem a xerrar del que va passar en Xixona en la Guerra Civil, però no vaig a ser jo el que parle. Vos deixaré en dos personatges importants i interessants. Quan hi havia un bombardeo a Xixona, on t'amagaves? Jo no anava a cada puesto. Anava molta gent, se n'anava al través i a veure com bombardeaven Alacant. Si era de nit, anaven al través. Si no van a plegar, mai a bombardejar. Van fer refugio, que vaig treballar en guerra, vaig treballar en l'any 38, vaig treballar en dos refugios. En un on eren escoles hi ha un refugio que el van fer a Sant Obert, o sigui, sense fer l'estructura del refugio i després el tapaven. I d'allí em van enviar així al carrer Alcoi ara, al costat de la panadería de Juanito, i ahí van veure un refugio que anava hasta el carreró d'Enrique Puyo. I de l'Ajuntament van veure un altre refugio que anava de l'Ajuntament a la tenda de gelat del Tío Níguez. Jo vaig treballar en el que anava al costat de Juanito Carnicero, el panadero. Allí estava jo de dinamiteros, tirant barrinaes. Quants anys tenia? Quan era això? Quants anys tenies quan va passar això? Quants anys tenies quan treballaves ahí? Pues tenia 11, 14 anys. Més que jo. Més que jo. Que 14 anys. Si vaig néixer en el 24, en el 38, són 14 anys. Ja està, no?